Aliança Catalana no és aquí per fer amics ni per assolir quotes de poder autonomista. Som aquí per salvar allò que som, per salvar Catalunya. Sota la bota político-militar d'estats i governs que incompleixen la seva pròpia llei d'estrangeria, que toleren, promouen i avalen la immigració il·legal, el fanatisme islàmic, la delinqüència, les ocupacions, la desindustrialització i la nostra extinció cultural i demogràfica, no tenim possibilitats de sobreviure. Si el nacionalisme català no es replega i s'alça, quin futur els hi espera als nostres fills i nets? És hora que encapçalis la llista municipal d'Aliança Catalana a la teva vila o ciutat. És hora que contribueixis amb la teva veu o amb la teva aportació econòmica a aquest projecte per salvar el nostre llegat, per garantir la victòria dels catalans, la teva victòria. Salvem Catalunya.